Des d'aquí una crida als pares i mares de família i també als joves de que s'inscriguin a la classe de religió. Ara és el moment, hi ha les preinscripcions i és el moment d'inscriure's a les classes de religió. L'ensenyament ens trobem. El dret dels pares que teniu a escollir l'educació dels vostres fills i per tant que puguin assistir a les classes de religió els ajudarà a tindre aquella formació que en diem integral, és a dir, tots els aspectes de la seva formació. Imagineu-vos que els vostres fills no se'ls expliquessin matemàtiques, no se'ls expliqués biologia, no se'ls expliqués història. Doncs hi hauria un aspecte de la seva educació, de la seva formació, de la seva instrucció que els faltaria. Doncs si falta la part religiosa, jo us dic també, i us ho dic sincerament, els hi falta una part molt important de la seva educació i de la seva formació. I també a escoles s'ofereix sobretot els continguts de conèixer la persona de Jesucrist, els principals relats de la Bíblia i una mica la història de l'Església, això pel que fa a la religió catòlica, cristiana catòlica. Però, com que en les classes hi ha alumnes de diferents confessions religioses, doncs també hi ha una mica d'història de les grans religions. Catòlica, bàsicament, però intentem que siguin classes molt dinàmiques, evidentment amb els continguts que toquen a cada curs, però molt dinàmiques, molt lúdiques, perquè no es facin ni pesar, perquè no siguin continguts molt densos i perquè els alumnes s'ho passin bé aprenent. I pensem que és una matèria que s'ha de conèixer, que la societat l'ha de conèixer. És una matèria que l'hem de poder parlar amb els mateixos termes que parlem les altres matèries escolars, donat que ajuda a totes les altres matèries amb unes especificitats. I no podem obviar que aquestes especificitats són les que també ajuden en el desenvolupament normal d'un alumne. També ens trobem que hi ha molts pares que no porten els seus fills a la classe de religió per desconeixement o bé perquè ells ja no han anat a la classe de religió i per tant no opten per aquesta matèria per això, perquè com que potser no hi veuen la importància ja no opten per la classe de religió i voldríem trencar aquesta tendència. No és catequesis, és una altra cosa, és una classe de religió, com les demés classes.